Bé, primer de tot vull felicitar les jugadores, no? Perquè crec que han fet molt bon paper durant molts minuts durant el partit. L'únic però, no?, és que hem tingut moments que no hem estat del tot fortes en defensa, perquè crec que hem concedit en total uns 10-2 més 1, no? I això és algo que no pot passar. Ho hem parlat ja moltes vegades, moltes setmanes. És algo que anem treballant, que anem millorant, però a vegades tornem amb aquesta poca picardia, no? De, hòstia, si faig una falta la faig perquè tiri 2 tiros. I bé, jo crec que això ens ha lastrat bastant, aquest tema dels 2 més 1, no? Que al final mentalment pues, t'enfonsen una mica. I això sumat a que no en tinc gaire encert durant tot el partit, però a l'últim quart recordo, no?, un triple de la Mili que surt de dins just sortir, un altre de l'Aia, la segona acció, que surt de dins, no? I elles han tingut pues, molt encert, i a més crec que, bueno, la dupla arbitral, no?, crec que l'últim quart ens ha condicionat molt el poder competir, no?, perquè si sumem el tema de no tenir encert i que en un minut i mig ens fiquen en bonus, en faltes que són una mica dubtoses, no?, crec que ens ha condicionat bastant per poder competir de tu a tu fins al final, no?, i és evident que ens ha afectat mentalment i no hauria de, però una volta estàs competint, vas amb moltes pulsacions i portes ja molts minuts jugats, no?, pues, a vegades passa, no?, i avui ens ha passat. I bé, des d'aquí pues, seguir treballant i segur que un dia tan negat amb l'encert del tirs de camp, no?, que hem fallat quasi 40 tirs de camp, vull dir, segur que no ens tornarà a passar, i bé, amb la màxima ambició per preparar el partit de Viladecans i fer un molt bon partit d'allí.